vorera de mar hi ha una donzella, hi ha una donzella que hi brodava un mocador, que és per la reina, que és per la reina. Quan va ser a mig de dalt, li manca seda, li manca seda. Gira els ulls en bella mà, veu una vela, veu una vela. Veu venir un galió, vora de terra, veu a dalt un mariner, que la nau mana, que la nau mana. Mariner, bon mariner, duria el seda, duria el seda. De quin color la vol el blanc o vermella, blanc o vermella? Després dirà també unes paraules i suposo que
Ja em faran unes preguntes, un munt de llibre, o de demanat, i el Llorenç Albert farà la cosa de la santa. Gràcies per vos a tots, a tots els que sou aquí. Adéu. Bé, bones tardes o bon vespre. Agrair, com és lògic, en Miquel, la seva, com sempre, l'oportunitat de ser aquí avui, dir qualque cosa damunt el vicari del Bopàs, que és el llibre que ha presentat. En Miquel té un obra literari molt extensa i molt polivalent. Però jo crec que aquest llibre representarà una fita per la plenitud de la seva escritura i la maduresa narrativa on ha arribat. En Miquel, que ja ha escrit i ha publicat molts llibres, com tot escriptor se va fent, i cada obra manifesta un procés, una evolució. En aquest llibre hi veiem una escritura austera, clara, precisa, despullada d'elements innecessaris i adequada a les finalitats biogràfiques, reflexives i descriptives que ha volgut cercar. El relat, d'altra banda, descansa sobre dos dels grans temes de l'obra d'en Miquel. En primer lloc, la reinterpretació de les arrels poblers. Les arrels que té Miquel en relació a la pobla i a la seva gent. Unes arrels que ell mira des d'un punt de vista històric i reflexiu. I per un altre cantó, la reflexió sobre la lluita entre les coses noves i les coses velles, entre les ideologies transformadores i les idees conservadores, en una confrontació que parteix, pens, de la pròpia biografia d'en Miquel, per establir un diàleg amb ell mateix, amb els seus records, amb els seus referents, i dibuixar-nos un quadre de la nostra història contemporània, la història de la pobla, però també la història de Mallorca i la història de tots. En Miquel López Crespí no s'amaga mai dels seus orígens, ni de son pare, presoner republicà tancat a un camp de treball a Mallorca, ni de sa mare, de bona família pagesa poblera. I la tensió entre aquests diferents orígens i identitats, que en aparença podria parèixer que no té remei, en l'obra literària d'en Miquel manté un permanent exercici de diàleg que se veu molt clar a les pàgines del vicari del Bocàs, on arriba a una intensitat especial a la qual el diàleg interior del vicari Parera és també un diàleg en la història del poble i en la història del país. El vicari del Bocàs és un retrat interior d'esprevera Joan Parera Sansó, vicari de sa pobla entre 1890 i 1927, que va ser un personatge notable per moltes raons. Sense cap dubte, Parera era un home conservador fins a sa mèdula, integrista i oposat en els moviments ideològics de signe progressiu. Però alhora era un home inquiet, ansiós de coneixements, interessat per la història i els progressos tècnics, amb una capacitat de treball desbordant, i va ser un prevere que va viure el seu sacerdoci amb intensitat i amb una estreta vinculació en sa vida poblera. En ell, sa arrel pagesa, sa cultura pagesa manacorina, que l'havia embolcallat des de sa seva infància, s'uneix a la gent de la terra camperola per excel·lència que ens aporta. I el sentiment del sacerdot, defensor de l'ordre i de la tradició cristiana, s'afonen en la tradició popular,
en serència dels avis, que ell pensa que ha de servir per aixecar una barrera insalvable davant les idees dissolvents d'una modernitat que ell vol desencaminar. Per ella, per amor de la ploma d'en Miquel López Gaspí, mos apareix com un home contradictori que més pretén aconseguir l'impossible, ja que és molt difícil que la cultura o la defensa de la tradició popular siguin possibles al darrere d'un integrisme tan abrandat, tan intens, en el qual ell viu abocat, i que en darrer terme, a través del procés històric, durà a la negació, en el segle XX, de tota possibilitat democràtica. La història de Picard i Perera es pot ser la història d'un somni, pot ser impossible. S'intenta construir una Mallorca contemporània que seria la reencarnació de la idealitzada Mallorca de sempre sobre els fonaments d'una tradició popular netejada d'impureses pertorbadores. Tasca a la qual se va dedicar Vicari amb l'abrandament que sol podia sortir de la fermesa de les seves conviccions. Jo veig i pens que Vicari Perera devia ser allò que en diríem un homenot de poble, feiner i ostinat, com aquell altre homenot manacorí que Francesc de Borja Moll va qualificar com un home de combat, Toni Maria Alcover i Sureda. La trajectòria intel·lectual i política d'en Toni Maria Alcover i Sureda, allunyant-se del catalanisme polític i posant-se a l'aixopluc de la dictadura de Primo de Rivera, no deia ser diferent de la trajectòria de Joan Parera. En Miquel López Gaspí el retrata en traços clarificadors i explica la seva ideologia i les seves inquietuds socials i polítiques, que podem conèixer bé, en especial gràcies a les planes de la Marjal, la gran revista que va editar mossèn Parera a la Pobla entre 1909 i 1927. En Miquel retrata molt bé l'unió entre religiositat, les idees socials i els plantejaments que fa el Vicari a través de la Marjal i a través del conjunt de la seva obra, i confegeix un quadre intel·lectual i humà en el qual apareixen personatges, personalitats com Llorenç Riber, Miquel Costa i Llobera, Maria Antònia Salvà, Antoni Maria Alcover i altres personatges de l'època de característiques semblants. Però, a més de tot això, crec que també hi ha en aquest llibre una defensa implícita del Vicari Perera, la que fa en Miquel, que neix de respecte cap a la vena popular que el nodreix. Aquesta vena que el fa travessar la Marjal per anar a conversar amb un pagès que ha sobreviscut a la guerra de Cuba, la que li fa tenir cura dels pobres i que, a la fi del relat, el fa entrar en dubtes, per un moment, sobre la bondat del sistema polític imperant. El Vicari, evidentment, de la mà de la interpretació literària que en fa en Miquel, és un home de poble que el vol defensar del perill de la modernitat i de la revolució, però alhora és un home que també sap del treball dels pagesos de sol a sol, que sap que és en aquest treball de marjaler on la vila aixeca la seva prosperitat i, per tant, no vol fer una tasca de capellà elitista, sinó que també s'embruta la sotana en el fang dels contradissos per escoltar i servir la gent poblera. Per això en Miquel, que potser no salva la institució ni la funció social de l'Iglesi d'aquell moment, salva l'home, tot i la seva profunda discrepància amb allò que va representar ideològicament, amb unes pinzellades que fan el dibuix humà del pagès manacorí, del pobler adoptiu i del voluntariós capellà de poble lliurat tot hora a les seves devocions i obligacions. La Pobla, a més del Vicari Perera, és, en el meu parer, l'altre protagonista del llibre. De fet, l'autèntic i veritable protagonista són els poblers i les pobleres,
amb les seves limitacions i amb les seves grandeses, amb aquesta ànima poblera que singularitza la gent de la contrada i que també descriu en Miguel, que lluny de distanciar-se de les seves arrels, de cada cop s'identifica més, de cada cop les entén millor, perquè les sap veure en la saviesa que li dona la seva trajectòria i, sobretot, en l'amplitud de mirada que li dona la seva feina d'escriptor i la tasca d'historiador que mai ha trencat el fil que l'ajunta en el seu poble, el poble on va néixer i en la seva gent. S'obre de Miquel i Parera, a través de la Marjana i de les seves publicacions, però també a través de la seva obra religiosa, social i cultural, posant en marxa institucions de crèdit i mutualitat de previsió o fomentant l'educació popular, és fonamental per entendre allò que ha estat la Pobla al llarg del segle XX. I parteix d'una estretíssima vinculació del sacerdot en el seu poble, d'adopció i en la gent que l'habita. Miquel López Gaspí ho recull en detall i ho reinterpreta des de la reflexió històrica i des de la seva trajectòria personal, cosa que li permet construir un text molt ric i molt suggerent. Llegint el vicari del Bopàs, tinc la tensa sensació que sobre el vicari Parera i sobre la Pobla ell gravita per un moment tot el pes de la història, el pes feixut dels segles, des dels talaots i les restes romanes que recull amorosament el vicari, a les germanies i les tensions socials i polítiques modernes i contemporànies, perquè la mirada d'en Miquel damunt la història, damunt la Pobla, és, sobretot, una mirada històrica. I d'aquesta mirada històrica i crítica, d'una manera especial, n'emergeix en el relat de la novel·la el pes de lo que podríem dir la Mallorca de sempre, la que han forjat els poderosos en aliança en el poder polític i eclesiàstic. Aquesta Mallorca que va encarar el segle XX mobilitzada contra el liberalisme, contra el laïcisme, contra la democràcia i contra les idees socialistes i del moviment obrer, i que estava entestada en aixecar, fos com fos, murs de contenció contra les idees que se consideraven dissolvents i que venien de fora de la Mallorca de sempre. La cosa va acabar malament, com tots sabem. Des de la dictadura i la república anàrem a caure dins el pou de la guerra civil i dins les misèries d'una repressió i una llarguíssima postguerra. L'església mallorquina i mallorquinista que havia volgut forjar Antoni Maria Alcover a sombra del bisbe Campins i que de qualque manera podem veure que el vicari Parera en va formar part per un moment, no va tenir la generositat necessària o no va poder fer-ho i encetar un diàleg amb els altres, entre cometes, un diàleg enriquidor entre ideologies diferents però que necessàriament havien de tenir un acostament. Com si fos possible un retorn a l'edat mitjana en el temps de la Inquisició, tal com descriu en Miquel. I així mos va anar. Recuperar la identitat absoluta entre estat, religió i vida social, estirpats elements dissidents, sols va ser possible després d'una llarga guerra i una penosa postguerra amb centenars de milers de morts, empresonats i exiliats. El moviment catòlic, en el qual podem inscriure l'obra de Joan Parera, que ha estat estudiat, entre altres, per Pere Fullana, amb molt de detall, va tenir una gran transcendència en l'articulació a Mallorca d'un model associatiu popular capaç de fer front a les idees innovadores que des del segle XIX anaven irrompent. Aquest moviment tenia en la seva formulació també elements reformistes
que aspiraven a introduir i volien introduir millores socials i tècniques en la vida de les persones, encara que fos també per combatre el progrés en les idees noves que anaven irrompent. Però la dinàmica política afavoria la confrontació irreconciliable, sense punt d'entesa possibles, i ben prest convertiria aquella dreta catòlica en el seu conjunt en un dels components essencials dels moviments que donaren suport a la dictadura de Primo de Rivera i després de Franquisme. Hagués pogut ser això d'una altra manera? És una reflexió que me faig quan llegeix les pàgines tan interessants que ha escrit en Miquel. En la meva opinió era difícil. En una Europa a la qual primer Mussolini i després Hitler mostraven el camí de l'èxit totalitari davant les diverses amenaces, això era, els elements de diàleg eren difícils, possibles però difícils. L'Església feia seu un catolicisme social de combat apte per disputar pam a pam el terreny en els adversaris laïcistes, però que de manera majoritària era molt lluny d'acceptar els valors democràtics compartits de la il·lustració europea, que molt sovint eren rebutjats i fins i tot d'una manera molt forta. Quan sentim certes declaracions actuals, mos adonem de com segueix a vegades de viu l'integrisme. Lamentablement, sembla com si el temps a vegades no hagués passat i que les mateixes forces que operaven en temps de Ricard i Perera avui segueixin més o menys igual d'operatives salvant les evidents diferències. Per tot això, no lleva que aquesta magnífica obra que presentam avui no mos posi en totes les seves complexitats, en totes les seves contradiccions, davant nosaltres, sa labor, sa persona de Vicari Perera, que, com altres sacerdots, va fer una labor cultural de recuperació de ses tradicions i de sa història molt lloable, molt lloable, que avui forma part del nostre llegat més valuós. I el mateix podríem dir de la seva tasca social, benèfica i associativa. Som qui som perquè venim d'allà on venim, d'aquest garbuix de contradiccions i d'identitats a les quals no podem renunciar. Moltes gràcies, Mateu. Bé, ara li toca un torn a en Cecili Moret. Moltes gràcies, Miquel. Moltes gràcies a tots els que heu volgut avui aquí. La presentació d'aquest llibre. Vos he de dir, de començar per dir-vos que me fa una gran il·lusió presentar precisament aquest llibre de Miquel López Crespí, que es diu El vicari del Mopas, per doble motiu. Primer perquè l'ha escrit un amic amb el qual hem presentat molts de llibres seus arreu de Mallorca, i en segon lloc, per segon capítol, perquè es tracta d'un capellà, un capellà manacorí, que ho deia fer feina aquí a Sa Pobla. En Mateu m'haurà fet una exposició extraordinàriament brillant i a més claríssima, en manco de 20 minuts, mos ha resumit, diguem-li, la història, els aspectes històrics que envolten la figura del vicari del Mopas. I jo crec que, com a bon historiador, no només l'ha encertat de ple, sinó que la vorrà transmetre d'una manera que jo crec que vorrà arribar a sentir. Jo pensava fer una altra cosa, i m'haureu de disculpar que ho faci d'aquesta manera. Vicari del Mopas no vaig a ser, però vicari sí, d'altres porrons. Llavors, m'agradaria situar la figura de Vicari del Mopas dins un context eclesiàstic, jeràrquic, religiós. Una mica de, per completar el que ha dit en Mateu, en
são aspectos mais, digamos, de caire histórico. Me agradaria que me permitessem fazer como duas partes durante a minha apresentação. Mirarei de ser o mais rápido e claro possível. Eu faria uma série de perguntas a Miquel, se esse que eu vou contestar. Seria isso até a disposição. E depois, como seria? Diria que, se a primeira parte, que é a introdução, eu vou ter feito girar mais que o que troca o nome, António, daquele povo que tenho aqui debaixo, que é Miquel López Crespi, e de seu papel de sábio, da sua cultura, e mais concretamente, da sua literatura, a Cilha de Mallorca, que tem repercussão a Cilha de Mallorca, para que transcendeix a Cilha de Mallorca, transcendeix a comunidade autónoma de Cilha de Balears, transcendeix a que são os países catalães e se escapa a roda da literatura mundial. Dar-nos així que, fins i tot, tem livros publicados em Braille. Não sei se há muitos mallorquins que o publiquem, això. Que tenham um livro publicado em Braga, que já o tem, e o guarda como um tesouro, porque creio que não lhe é onde. Já creio que avui, que está um bocadinho de defectos de choque da pandemia, cultura e literatura são os melhores medicamentos que podem prender para curar uma desta malaltia. Vou dizer já. A alta gente podia. Cultura e literatura podem ser consideradas hoje em dia, entre outros aspectos, como duas das melhores píndolas que podem prender em tempos de choque da pandemia. E que alguns pensam que se nem mais nem manco que um envenenamento massivo do planeta. E contra que este envenenamento massivo do planeta, cultura e literatura, e têm um papel molt gros a fer. Não només os elementos químicos d'unes vacunas, alguns medicamentos, alguns tratamentos clínicos, algumas atenções médicas, algumas hospitalizações. Cultura e literatura. A cultura e literatura, penso que nos prenderiam molt bem seriosamente, determinados aspectos do nosso comportamento, que as autoridades sanitárias, que as autoridades governamentais, nos vão indicar, que as autoridades científicas. Allá não é a cultura e não é a literatura, se as coisas podem de uma outra maneira, como malauradamente, a vegades, mas se sovint passa. Qualcú, molt sabem que jo, s'ha atrevit a dir que en cultura i literatura se'n poden arribar a preveure, se'n poden suportar més suaument i fins i tot se'n poden arribar a curar els millors efectes més perniciosos de la Covid-19. Aquí queda. Bé, jo he de reconèixer que, a més de ser amic de Miquel, també som un fervent presentador, un fervent seguidor, un fervent seguidor. I m'ho ha demanat que el que venim a fer aquí a la Pobla, de presentar llibres de seus còmiques, ho he fet amb altres llibres, arreu del poble de Mallorca. I jo crec que és important que la gent de la Pobla sàpiga això, ho tingui en compte i ho valori també. A més, se tracta de llibres que normalment són, com aquest, una espècie de novel·la, que n'hi ha que en diuen novel·la històrica, també ha fet poemes, ha fet obres de teatre, ha fet assajos, ha fet de tot. Sempre, i ho hem remarcat també en el Mateu, per mi Mateu Morro, sempre els seus llibres traspuen qualque cosa que té a veure amb la política. I no pot ser d'una altra manera. Bé, fins aquí acabaria la presentació que volia fer jo breu de Miquel. Com un element, una persona que fa que la cultura i la literatura
se escape e se envolve através, sobretudo, das vibras. Também o óleo de TV passa rádios e qualquer televisão seguramente também é afetado por entrevista, mas sobretudo as vibras, se a escritura, as vibras. Para fez-se a segunda parte desta apresentação que acabou de recordar, me agradaria para dar-vos de uma doutrina. Todos os demais, abans que havia deixado essa pandemia, um grupo de uma dozena de gente que ha passat per la mateixa institució per ser que va passar a vicari del meu pas. Vull dir, gent que va estudiar en el seminari, i aquí jo crec que som més de dos i més de tres, feia una sortida, una caminada de 10 o 11 equips de 20 quilòmetres, cada dimarts. La pandèmia m'ho ha tret, no ho podem continuar fent, però una de les darreres vegades que ho vam fer, vam anar a Montició de Porrells, no sé si coneixeu, Montició de Porrells, és una muntanyeta que hi ha a prop d'allà, de Porrells. I allà jo me vaig donar compte d'una sèrie de coses que llavors m'agradaria dir-vos aquí. Tots aquesta dotzena, havíem estudiat en el seminari de Sassà de Mallorca. Però tots sabeu que el més conegut era nou, però n'hi havia un que era el seminari vell, que estava al centre de Palma. Des del segle XV, hi va haver el Concili de Trento, 1545-1563. Des del Concili de Trento, passant pel temps en què va estudiar el seminari vicari del Popàs, arribant en el nostre temps, se va ensenyar exactíssimament el mateix. Durant 400 anys, els mateixos ensenyaments conciliars de Trento, i que va arribar a conciliar el Casol, en 1963, s'estudiava, s'explicava, s'infonia un tipus de cultura i un tipus de literatura que no tenia res a veure ni en la cultura ni en la literatura de què estan parlant com a gent. I una altra cosa. En aquesta mateixa institució m'on hi passaren, i el vicari també, 13 anys seguits estudiant. 13. No sé si acaba la carrera tan llarga com aquesta. 13 anys d'estudis. 5 anys d'humanitats, 3 de filosofia, 5 de teologia. Però quines humanitats? I quina filosofia? I quina teologia? Si parlem d'humanitats, volen de centrar, sobretot, en l'estudi del que en deien els clàssics grecs i llatins. Sobretot els llatins. Teniu en compte que el vicari del meu pas i tots els que hem passat al seminari hi dedicava 2 hores diàries a l'estudi. 2 hores diàries a les classes. Cada dia. Això vol dir que un mínim de 4 hores diàries d'estudiar llatí. I clar, i d'estudiar llatí no només estudiar la llengua, estudiar la llengua tot el que comporta la llengua. Que és la manera de pensar, que és la manera d'entendre el món, que és una determinada visió que te donen els clàssics. Teniu en compte, a més, que no mos fixàvem tant en els clàssics científics, sinó en els clàssics filòsofs, els que pensen, els que tenen idees, els que miren des que van. Era un indret allà on no hi podia entrar cap dona. El dia que jo vaig entrar al seminari, només tenia 10 anys, ma mare i la meva germana van haver de quedar de fora.
Não vai, eu posso entrar. Me ligar as portas, o meu pai e o meu irmão, sim. Para as donas, não podiam entrar. Todos os jovens conheciam o Trento, século VI. Era um indreto onde vos dedicavam muito a pregária e a estudo. Pregária e estudo que me dedicavam praticamente todo o dia. Era um indreto onde vos ensinavam a ser fiéis seguidores do Papa de Roma, partidários da monarquia, declaradamente anti-republicanos, favoráveis à Inquisição, que não vos havia de conformar de Inquisição, havia de dizer a la Santa Inquisição, enemigos declarados de militares não monárquicos e de ilustrados liberais, contrários à maneira progressista de atuar. Una mica de, perquè vegeu que en qüestió de clàssics anàvem per aquí, en qüestió de filosofia en tot real de l'altres, i en qüestió de teologia ja no hem de parlar, que ens basàvem únicament i exclusivament en Sant Tomàs d'Aquino, que era un fan seguidor d'Aristòtil, i allà s'hi ficava tot. Per què vol dir això? Perquè aquesta cindra d'allà on mos preparàvem els capellans, que llavors podries arribar a ser papa o cardenal o arquebisbe o bisbe o canonge o rector o vicari. Vicaris és que el foc més baix per al qual se podia arribar dins d'aquesta jerarquia eclesiàstica. Estem parlant d'un vicari, el vicari del Bobàs. Per què m'han entrat el de Porreres? Perquè ho podeu dir ara ni que ve això, perquè ha estat això. Doncs la cosa està amb això, que vol dir. Tots 12 que havíem estat en el seminari, quan pujàvem a Porreres, xerrant de tot i molt, parlant de tot i molt, conversant, però era una cosa que duia molt marcada. I per mi el fet més remarcable, i crec que estareu tots d'acord amb això, és que tots els que hem passat pel seminari, inclòs el vicari i el meu pare, tots duim la marca ben visible d'haver-hi passat. D'una forma o d'una altra. D'haver-hi estudiat. Vull dir que passar pel seminari deixa marca inesborrable. I el vicari del meu pare, un dels personatges històrics que en aquesta vida de la pobla no n'ha estat cap excepció, és fruit de tot el que va mamar, per dir-ho d'alguna manera, allà dalt. No arriba a ser bisbe, no arriba a ser canonge, ni tan sols arriba a ser rector de cap parròquia. Tampoc no és un d'aquells que avui dia, quan jo mateix, optant per casar-nos, o altres que estudien en seminari i no acaben la carrera, o altres que passen pel seminari, acaben la carrera i arriben a la cosa grossa. No. Vicari del Bobàs és un capellà, com ha dit molt bé el Mateu Morró, el bon historiador, que fa de vicari de poble. Fa de vicari de poble. Jo el que sí que m'agradaria és que es que l'heu llegit, digueu-ho si esteu d'acord amb el que vos he dit jo. I és que no ho heu llegit, ho recomano que ho faceu, perquè jo crec que poden treure moltes i sucoses lliçons d'aquesta novel·la. Sé que el vicari del Bopars va mantenir un tipus de relació amistosa amb altres capellans
também dedicados à cultura e à literatura, para o que já digo ali de manhã, era Micalo, olha que claro. A Micalo, vou lhe dizer que é um daqueles escritores, que eu posso não sou mais que já, se dedica a feroadas, entre outras coisas, normalmente donando-lhe a que queira de visão política, para o que eu saber, para que justamente a nada diria. Como? Protagonista desta barreira novela, um capelhar de Manacor, que vai ser feito na Cebola, e só de terceira data ele vai para a novela. Bom, mas tarde. Bem, muitas graças de Silvio, igual que eu nasço graças no Mateu, porque, enfim, depois vou-vos com aquestas apresentações, vou-vos coisas que tu não has visto nessa novela. E era aquele aprofundimento até de Silvio, numa saída de seminário. A última vez servi muito, antes de começar a escrever essa novela, porque cá ficar-me mais dins essa psicologia d'aquest personatge, és a dir, la meva manca d'implicació dins els soterranis inquisitorials de psicologi que tu has patit, m'ha ben servit encara més per aprofundir més. Sí, contestaré la teva pregunta, però abans, i abans que he avançat, vull dir dues paraules damunt com ha estat la publicació del llibre, com ha anat tot el tema. Evidentment, no els primers que tenen d'agrair la publicació del llibre són el senyor Balla, Garany de l'Obert, l'Antoni Simó, el regidor de Cultura, que sempre, no tant a mi, sinó a tots els escriptors poblets, fins i tot els països catalans, perquè aquí s'han publicat molts llibres d'escriptors que han guanyat salutats de Ballester, que han vengut de València i Catalunya principal. Per tant, jo crec que tinc una relació, no sé, no és cap secret, jo ho publico cada dia i quan t'escrivia en els diaris, ho publicava en els diaris, des de les trobades d'escriptors d'en Jaume Font, que va muntar en els anys 40, no vull presumir, però no perquè fem més propaganda jo que a vegades l'institució, no? Perquè molt va servir molt, les trobades d'escriptors d'aquells anys m'han servit molt perquè tots s'hagi de dir, l'altre ja sabeu que jo dono suport abans políticament en el PSM i ara més per Mallorca, però llevat els darrers temps amb Antoni Simó, aquí mos tractàvem millor en els esquerrans, en Jaume Font, també el Ferragut, en Joan Comas, és a dir, tota enxineta. Aquí venia una era que nostra, fèiem el que volíem, mos ajudàvem, mos publicàvem llibres, mos convidàvem a la premsa i encara mos donàvem un torrat brut. Cosa que nostra ni un cafè. Ni un cafè, no? Era gros, sort que ha canviat aquest tema, no? Me'n recordi, i després passarem el que m'ha demanat en Siu, me'n recordi del testimoni. Quan eres regidor de Cultura, vull dir regidor, no, conseller de Cultura del Consell de Mallorca, i passàvem tots els escriptors marginats sempre per nostres, de com això de nostres, perquè de vegades no saps si som de nostres o de la Carme Riera, no? No saps, no saps, però va entrar a mi l'Ofa de Gela, és a dir, no saps, però no, bé, me'n recordo que anàvem allà per dir tu-li, Seu, no trobes que hauríem de fer qualque cosa, qualque presentació, o que sí, una cosa que no costi duros, però que la gent sàpiga que aquest escriptor se pobla, la Sandra Ballester, aquell altre Santanyín, tant el Ferrando, aquell altre Santa Catalina, aquell altre... I diu, sí, el que ajudava a tothom, què hem de fer, què hem de fer, què hem de fer? Diu, ara mateix, ben, pega una telefonada en el jefe del PSM de la Pobla. Això era... Quan era que estava de... Sí, sí, quan de nou. De nou, ja, per ell, el director estava allà. I telefona davant jo.
e mas que comentar aqui a Pacheco. E ele agora deu por latino, ele diria: não travas melhor agora de haver qualquer apresentação de qualquer livro de Portel, e só que és. Mas eu digo: então é Pablo que faz, que faz casa. E sente que contesta, diu: e não estou num segundo já, e não estou num segundo já de haver apresentação, já, não num segundo. E se vão quedar todos. Es torna ara, ni un partit que no sap fer cultura, es de dir bon bar. La bon bar, però em quedat, es torna ara, i jo, l'han bé. I del meu agraïment a l'Ajuntament, que sempre ha estat a la nostra disposició. Si no hi és aquí, també volia que li fes arribar en Joan Pasqual, que ha fet una bona feina, que ha estat sempre en contacte amb l'autor, que ha vengut a dur-me les galerades i les proves de la coberta, i si no ha vengut ell, ha vengut sa mare, vull dir, sa mare, son pare, i hem tingut una relació quasi ja que ell era família de son pare, ja. I ha anat molt bé, ha anat molt bé aquesta relació amb en Joan, que tal que dia, quan l'Ajuntament sigui ric, ho hauríem de repetir, no? Després, una cosa que és important també, crec, és a dir, crec que estem a l'any Ballester, no? L'Alexandre Ballester. Jo ho he explicat moltes vegades, no m'ho vull repetir. Jo era petit, ja m'interessaven els llibres i les xerrades, i són lectures de la revista Vialfàs, que tu ja no, no xerran de les marjaules de Joan Pereira, però en Alexandre, i vora el retratat en la seva màquina d'escriure, i quan li veig, i una cosa el petita, allà, així mirava Vialfàs, un moró. Jo crec que m'ho van ajudar a ficar-me més en el camp de la literatura, els experiments que feia a vegades a la congregació amb obres seves, els queixos d'obres, no? Tot això era una persona dinamitzadora que sabia inculcar la mostra, la lectura, la literatura. Jo, que el pas, també me va servir molt en el Sandra, no? I ell, com tot se vol, el inventor de la paraula del meu pare, no? Que han de portar per tot el món. Avui en dia ja a molts indrets la pobla és coneguda com el Bopar, no? I en aquest any d'homenatge a l'Alexandre Ballester també li voldria oferir, estigui on estigui, el meu homenatge per tot el que va fer per la cultura i el que va fer per dur món cap a la literatura. Sense el seu exemple, poques coses haguessin estat possibles. I la pobla és un dels únics pobles que jo conegui on se respecta en els seus autors literaris, com Alexandre. Crec que la gaire és la pobla que en Alexandre no té parangó dins Mallorca. Bé, volia aclarir aquest tema perquè quedés clar el tema de perquè estic tan agraït a la pobla. I la pregunta era perquè t'ha interessat aquest personatge. Oh, surt aquest. Bé, tu saps que... Esteu una mica en parella. Però tu saps que n'ha fet molts de personatges, no? I d'això. D'això. Però un de dretes i un d'esquerra, jo no m'he fet. Jo no m'he fet. Llibres de novel·les d'en Fabrés Villalonga. No tenen res que veure en els dos llibres de novel·les de Miquel Castillavera. Per tant, aquest és un personatge que sempre he tingut revelant per que nostre. Nosaltres vivíem, ara on vaig entrar en contacte amb mossèn Joan Pérez en Sol. Per que nostre, que vivíem en el carrer Muntanya número 9, antes d'anar a Palma a viure,
a dalt, a les golfes, hi havia com un mercadillo, mobles vells, llengana rompuda, estris de feina, que ja no servien a les marjades, càrregues, a xipó, no sé què, llum d'oli, de tot. I entre tot aquell mercadillo hi havia revistes de la marjada, que sabeu que ja llegien en els anys 10 i 20, es perdien, sa, cosa d'això, no? I jo, un jove nou, no vol dir que entengués res, no? Perquè jo xerra, quan tenia 12 o 13 anys, però se marjava, se foto d'un parell de sensó, la història d'una inundació a la Albufera, els talaiots de castanys, el moro de Guillau Fas, algo te quedava, no? Algo quedava, jo encara no recordo, algo, ja t'entretenies. Això ho mesclava amb un TVO, no? El gran capità, Superman, Roberto Alcácer i Pedrín. Però el brau del vicari va començar de ben menut. Després, el que sí m'ha servit molt per fer la novel·la és l'edició, que també va fer magnífica, l'Ajuntament de la Pobla, edició facsímil de tota la revista semanal, no? Que això va ser, no sé quin balla era, però sé que en Alexandre... En Jaume. Eh? En Jaume. En Jaume. I va, sí, és vera, en Jaume. I va ser que em deia en Alexandre, això és molt important, perquè això tenen comptes totes, i qui pot trobar de tot, pots trobar de tot. Evidentment que pots trobar de tot. Evidentment, d'un signe i d'un altre, i pots fer mil lectures. Això és com un ventall que s'obri i trobes això, trobes això, trobes això. Jo, no, he fet la novel·la, però si mirau que té, per exemple, té, ara aquí no estan numerats els capítols, però 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, bé, 1, 2, 3, sí, 23. Bé, però és que si ara aquí estan escrits molt d'aquest capítol, tenim una idea que surt a la marjal, tenim un article, tenim una informació. No vol dir que ja copiï, ni molt manco, el que diu. És l'il·luminació que te ve quan aquell home te conta una reflexió sobre les germanies, sobre Crestaig, sobre la batalla de Sant Fernari, sobre el problema de tots els que no tenen escola, i més coses que podríem fer un cada any, no? És a dir, tantes anècdotes, tanta informació, que és com una espècie d'enciclopèdia. Té coses que, evidentment, a mi no m'interessen molt. No sé si la història del Mateu l'interessen tant, però jo, totes les concursos de glòries, a totes les mares de Déu del món, tot el meu respecte, les creient, no és que aquelles glòries, fet meu, no... Després té moltíssimes pàgines, perquè era un lluitador incansable contra la blasfèmia. Això ho tenia negre. Feia concursos de gloses per ensenyar els pobles de no blasfemar, no? També està ple. Però, llevant això, i a part de fer novel·les, una cosa molt curiosa és que els historiadors haurien d'aprofundir i trobar material ja no tant com per fer novel·les, sinó per estudiar científicament com era la Pobla dels anys 10 i 20. És una època molt important per la Pobla, és una època en què se surt lentament d'una determinada pobresa i misèria i es comencen a construir en massa tot el que són els molins que han dominat
des de començament de segle fins a l'arribada del turisme, no? És a dir, tota la Mallorca nova neix precisament en aquesta època que el vicari Joan Parera a la Pobla. I el que deia de l'estudi científic de la revista La Marjal, teniu en compte que trobava de tot. Ja no sé si ho comptaven en Sila o un altre amic meu. Allà hi troba la meva secció necrològica. Cada número té una secció que es mor d'aquells 15 dies, no? Bueno, i d'estudiar-ho. Estudiar-ho, veureu bé, mor de tant de cor, de bellesa, però trobareu molt joveneta de 16 anys, tuberculosis. Jovena de 21 anys, tuberculosis. Home de 30, tuberculosis. Que vol dir aquesta bombó de notícies d'un mort que avui no tenen, estan erradicades, no? Vol dir que se menjava poc, i poca carn, molta feina. La tuberculosis hi era present, no? Hi era present. Com fins en aquell temps havia estat present el populisme i les morts de les febres que hi havia carga, fins, quasi la dessecació de la bufera de Batman, no? Cap a 1871. Aquí s'ha patit, no és un poble que tot hagin estat roses, aquí s'ha suat, s'ha patit, ha hagut fam, ha hagut molta feina. Aixecar molins és una obra de titans. Aixecar de més 1.000 molins que tenia el poble, els quals jo n'he vist. Jo que n'he vist tot el pla, ja són tan bé, que he vist quasi tot el pla en tots els molins en marxa. És un espectacle que els joves haurien de veure. És un espectacle únic. I si això ho combines amb la gent que cantava o flastomava, les dues coses. Cantava, flastomava, veus un món ric, una societat amb empenta, capaç de fer 3 i 4 collites a l'any, cosa única a Mallorca, que això no s'ha dit mai. És a dir, una de les primeres societats que li arriba el tren, l'electricitat, l'aigua corrent, que encara qualque poble que no té Mallorca, la tanca de Can Partera, recordeu la torre, una finca de meu tio, no? Que va fer l'escola graduada. Nosaltres no hem cobrat mai una passeta per l'aigua, que era de Can Partera. Però això era una riquesa, aquestes escoles, aquest aigua, aquestes collites, aquests molins. Això és l'època en què es troba aquest bon senyor. Aquest bon senyor que ve a la pobla se troba aquest naixement d'aquesta nova societat. I en certa manera li fa una mica de por. Ell va néixer en 1865. Va néixer encara a època de guerres civils carlistes. Recordeu que sempre xerrant de la guerra civil de l'any 36, però en el segle XIX no hem tingut més de 3 guerres civils. 3. Segle XIX. Carlistes contra liberals. Carlistes contra la monarquia borbònica, perquè els carlistes defensaven que la corona d'Espanya fos pel germà d'en Ferran VII Borbó, el germà. Mentre que els liberals volien que fos la filla d'en Ferran VII, que va ser després Isabel II. 3 anys, 3 guerres civils. No? Neix dins, en Parera Sansón neix dins d'aquesta circumstància de lluita. No pot ser diferent de com és. Les coses positives que té ja els ha analitzades en Mateu. Fundació de la Caixa Rural, preocupació pels pobres, primera relació d'Estolaial de Mallorca. Primera relació escrita d'Estolaiot existent de Mallorca. Això és una mopa a la terra que no hem tingut nosaltres en els anys 80. No vam destruir la ciutat estolaiòtica més gran
de Mallorca són uns, quan començava el turisme. Ningú se'n recorda de la ciutat talaiòtica més gran. No? Ha dit, però no, però en Joan Pereira ja estimava el turisme, ja feia relació d'on era, ja estudiava la època. Els pagesos de Cristaig, que per allà hi havia un talaiot molt important, els pagesos de Cristaig li portaven, si trobaven una olleta, un collaret, una espasa romana, una llentia d'oli, tot això, ells tenien un model. Aquest amor no l'han tingut nosaltres tan progressistes en el segle XX i XXI, aquest amor per la mandra. Que després era un conservador, com diu en Mateu, com explica en Alexandre Ballester, en el pròleg de la Marjal, si voleu aprofundir també en la Marjal i en la Vicària, a part de llegir la novel·la, llegiu el pròleg, que té 7 o 8 pàgines d'en Alexandre, en què explica aquestes dues contradiccions, no? Per una part, aquest conservadorisme tan reaccionari, home, producte d'un home que ha nascut en 1865. Tu ho has explicat. Trento, Concili de Trento, 300 anys, no? O 400. Ningú somiava en el Concili de Vaticà II. Els capellans, o molts d'ells, són molt diferents els de antes de Vaticà II i els de la teologia de l'alliberament, per exemple, a partir del 62-63. No és el mateix camí que assenyala en Joan XXIII, en el que assenyalen totes les forces de la Santa Inquisició que tu expliques, no? Per tant, en Pereira Sensor és un producte de l'època reaccionari, escriu contra Major Sant i en Chopin, escriu a favor del fusellament d'en Ferrer i Guàrdia, el pare de l'Escola Moderna de Catalunya a Bainau, això ho trobava la Major, escriu contra l'Escola Moderna, contra les idees de la Revolució Francesa, el dimoni en la democràcia que havia de França, escriu contra la Revolució Russa, segueix setmana el fusellament de terratinents i capellans a Rússia. Ens arriben notícies procedents de Berlín que els bolxevics han assassinat 50 capellans a no sé on i 30 terratinents allà on no sé on. En Déu m'ho guardi de queixes, sou allà, i tal, i tal. Però ja t'ha escrit, a la Marjal. Si maten un capellà a la Xina, un missioner, Déu meu, ja tenim una altra pàgina, un altre missioner a la Xina. Però és normal, és la seva formació dins d'aquesta línia de 13 anys d'estar sommes en aquesta formació, o de formació, catalana. Bé, jo me podria contar més coses, però no vull pensar ni avorrir. Bé, m'he preparat jo 20 preguntes. No, ja m'ho he dit, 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 i si no em podrem, digui. N'Agustí, ah, tu no n'hi ets aixecat. Ah, n'Agustí, diu-me, ah, que això ho penja de no fer tot. I doncs, don Llorenç, si vols, per acabar, vol dir qualque cosa. Bon vespre, senyors i senyors. El Bocacins. Molt bé. M'ha agradat molt aquesta edat dels Bocacins, perquè veure que jo em dia de llegir el Bocacins. No t'havia... No l'havia llegit. M'ha agradat.
per el nostre poble. Per el nostre poble i sempre l'identificamos. Bé, primer de tot, ben agraït a tots i a totes per aquesta, per sentir la nostra assistència. També he escoltat atentament tota aquesta presentació inicial que t'ha fet Mateu, una presentació molt procurada, en totes les paraules que ha tocat molt de punts en Cecili, també gràcies a tots altres. I res, Miquel, jo l'únic que t'ho dir, en nom de les bombes i bomberes, el primer de tot és que deixem un poquet de llibre molt curtet, després de tu, que, clar, dic ara per ell no va arribar a Paco, evidentment, i tenia 700 llibres. Però sí que veure que va ser un vicari d'un poble, que va tenir la capacitat en aquells anys, i tots sabem com era si vens en aquells anys, de poder fer tant punts que tenim ara com a història poblera. I també el poble és que una persona com tu, Miguel, un escriptor poblera, que estimes aquest poble, puguis extreure d'aquest pensament arcaic de fa 100 anys. Podríem fer molt de llibres. Clar. No. Clar, jo en el moment que vaig tenir la sort, com en la meva condició d'impressor, que en parla d'aquest temps, molts vegades la nostra indústria familiar, a fer la reedició d'aquesta revista, i veure que va augmentar fins a 10 tons d'història poblera. Per bé o per mal, tot això està escrit i palès, i tenir en compte que un poble com el nostre, com el pugui tenir de fa 100 anys, 10 tons escrits, que després també ha seria el FAS, que són 6 tons més. Això és una altra història. Sí, això ja va pel 50. Exactament. I que l'única revista que mos queda sense editar o reeditar és el Terruño, que no sé si van ser 4 o 5 anys, no ho sé, però en realitat els anys 20 i 30. Clar, per atreure de totes aquestes històries, que veig aquí, això és molt guapo. I res, també, com ha dit ja en Toni, el regidor de Cultura, la teva il·lusió, aquesta il·lusió que tu tens i aquesta estimació a les teves arrels pobleres, això és veritat, és que hi ha poca gent que ho demostra amb aquest fervor que tu fas. Me telefones, a en Toni, i això està molt bé, no? I bé, també orgullós d'estar orgullós de les teves arrels. I també una de les coses que m'ha agradat més del llibre és aquest títol d'Un poble nasce. És un títol que sí que hem llegit i que, repassant un poquet les diverses èpoques, d'ençà fins ara, pot ser poble, a part de ser un poble que ha patit i s'ha fet un lloc a través de les nostres arrels, pageses i pobleres, proves, ho hem de dir, perquè se pot haver un lloc prou, un lloc prou, i a més un poc atinsà, que gràcies a aquests anglesos i a tota la evolució d'aquest darrer segle, doncs arribant a les pobles orgullós que ara són de dos inicis, totes proves i dúbits. Moltes gràcies a tots, he disfrutat i se poden ser vostres. Andreu em pitora al cel. En el cap blanc punta el sud-est. Un món on sols el temps té bo per a por a jugar. On el cel i el mar pugnen contra la terra. El cel el rebutjar.
i el terra sobre les roques s'obrigué el cos diguent adeu. N'Andreu ens digui adeu, la mar pugnant veu, la terra digui no em moc, mentre que el cel bufa fort. N'Andreu ens digui adeu, la mar pugnant veu, la terra digui no em moc, mentre que el vent pugna ser. Quantes morts, quants companys, quants esdeveniments, pots desfer cantant o escriure en un paper 10, 20, 30 mil pensaments i endarrerit en el temps. Veig com un àngel, veig aquell bot, aquell cel, ma terra, aquell mar, sent aquell adeu. N'Andreu ens digui adeu, la mar pugnant deu, la terra digui no em moc, mentre que el cel bufant fort. N'Andreu ens digui adeu, la mar pugnant deu, la terra digui no em moc, mentre que el vent pugna ser. Veig aquell bot, aquell cel, ma terra, aquell mar, sent aquell adeu. N'Andreu ens digui adeu, la mar pugnant deu, la terra digui no em moc, mentre que el cel bufant fort. N'Andreu ens digui adeu, la mar pugnant deu, la terra digui no em moc, mentre que el vent pugna sent. N'Andreu ens digui adeu, la mar pugnant deu, la terra digui no em moc, mentre que el cel bufant fort. I ara deixant n'Andreu cercant un poc d'or i argent per a la meva ment, sento una veu, em parla, em diu, tu has dit adéu.